Hola, què tal? Com va? En aquesta classe t'explicarem o veurem el verb estar, però d'una manera diferent, perquè aprendràs un nou verb en català i, a més, el sabràs parlar amb el temps present, pretèrit perfet, perifràstic i futur. I no te preocupis, que ara t'explicaré els usos de cada temps aquests temps i com es conjuguen totes les persones. Bé, ja has vist que aquí tenim el present, que es conjuga jo estic, estàs, està, estem, esteu, estan. Pretèrit perfet. Pretèrit perfet és el passat d'avui. No te preocupis que, com dic, ara mirarem cada temps de manera pausada, a poc, amb exemples. Pretèrit perfet. He estat, has estat, ha estat, hem estat, heu estat i han estat. El perifràstic serveix per parlar dels passats que no connecten amb el present. Per exemple, el passat d'ahir. Jo vaig estar, tu vas estar, ell va estar, vam estar, vau estar i van estar. I el futur. Jo estaré, tu estaràs, estarà, estarem, estareu, estaran. I com dic, anem ja a veure el present, a veure les traduccions i a veure frases d'exemple. Bé, aquí tenim el temps present. Com es conjuga? Bé, primer de tot, els usos, no? Igual que en castellà. Es fa servir amb expressions com ara estic content, estoy contento, o cada dia, o sovint, que significa a menudo, o normalment, normalmente, o aquesta tarda, amb valor de futur, ¿no? Que hablaremos de futuro. Por ejemplo, esta tarde estoy ocupado. Aquesta tarda estic molt enfeinat, molt ocupat. Bé, com es conjuga el verb estar amb temps present? Jo estic, la primera persona, jo estic, que significa jo estoy. Tu estàs, tu estàs. Ell està, él está. Nosaltres estem, nosotros estamos. Vosaltres esteu, vosotros estáis. I ellos están. Bé, ells estan, perdó, i ellos estan en castellà. Bé, ara unes frases, alguns exemples. Estic cansat avui, estoy cansado hoy. La sopa está calenta, la sopa está caliente. El meu pare està malalt, mi padre está enfermo. Fa un any que estic a Madrid, hace un año que estoy en Madrid. O els meus avis... aquesta frase és incorrecta. Els meus avis estan a Mallorca, no és correcte en català. Quan parlem d'ubicar persones o coses, hem de fer servir el verb ser. La frase correcta seria els meus avis són a Mallorca. He posat aquesta frase perquè és una errada molt comú fer-la, saps? Així que... sí, ara he pensat que al meu blog trobaràs, si entres a profedecatalà.com, a l'apartat de blog, hi ha una entrada que parla, i també a YouTube i als canals de TikTok i Instagram i Facebook, hi ha un vídeo i una entrada de post on parlo de les diferències entre el verb ser i estar. Amb vídeos molt interessant, li has de donar un cop d'ull. Bé, doncs la darrera frase també és la Marta està a l'aeroport. Aquesta frase és incorrecta. Estàs ubicant a la Marta a un lloc i no és correcta. Si has d'ubicar persones o coses, hem d'utilitzar el verb ser. La Marta és a l'aeroport, seria la resposta correcta. Bé, anem ara a explicar el verb, aquest temps de pretèrit perfet. Els usos de pretèrit perfet és sobretot, jo dic que és el passat d'avui, no? És un passat que connecta amb el temps present, no? Accions passades en temps recent. Per exemple, avui, hoy, aquesta setmana, esta setmana, aquest mes, este mes, o fa 10 minuts, hace 10 minutos, o fa una estona, hace un rato. És un passat que connecta amb el present. Bé, anem a conjugar-lo. Jo seria he estat, has estat, ha estat, hem estat, vosaltres heu estat i ells, elles i vostès han estat. En castellà sería yo he estado, tú has estado, él ha estado, nosotros hemos estado, vosotros habéis estado i ellos han estado. Bé, ara uns exemples. Aquí hi ha alguna errada, ara te diré quina és, però bé. Al matí hem estat molt ocupats. Por la mañana hemos estado muy ocupados. El meu pare ha estat malalt aquests dies. Mi padre ha estado enfermo estos días. Fa 10 minuts, aquesta M i aquesta apostrofació és incorrecta, Fa 10 minuts he estat o ha estat amb mi el meu fill. Ha estado conmigo mi hijo. Recorda,
aquest apòstrof i aquesta M l'he de corregir, no és correcta. Hace 10 minutos ha estado conmigo mi hijo. Aquesta setmana he estat molt ocupat. Esta semana he estado muy ocupado. I avui no he, també aquí m'he equivocat, avui no he estado con tu perro. Avui no has estat amb el teu gos. No, si és correcte, perdona. Avui no has estat amb el teu gos. Hoy no has estado con tu perro. Res. No em facin ni cas. Aquesta frase està correcta. L'única que no estava bé era aquesta. Bé, el perifràstic. El perifràstic en castellà és el pretèrit simple, el pretérito indefinido. D'acord? Quins usos té el pretèrit perifràstic? Serveix bàsicament per parlar del passat d'ahir, d'un passat que no connecta amb el present. Per exemple, aquí te dic usos per parlar d'accions passades i acabades en un temps no recent. Generalment, ahir, estuve, vaig estar, l'any passat, estuve, vaig estar, i hace tiempo, l'any passat, el año pasado i hace tiempo. Bé, com conjugarem el perifràstic amb el verb estar, que és el verb que estem treballant avui? Jo estuve, jo vaig estar. Tu estuviste, tu vas estar. Él, ella o vostè va estar. Él estuvo. Nosaltres vam estar. Nosotros estuvimos. Vosaltres vau estar. Vosotros estuvisteis. Y ells, ellas o vostès van estar. Ellos, ellas o ustedes estuvieron. ¿Sí? Amb qualsevol verb seria el mateix. Imagina el verb cantar. Si tu vols dir jo canté, seria jo vaig cantar. Tu cantaste, tu vas cantar. Él cantó, ell va cantar. Nosotros ayer cantamos. Nosaltres vam cantar. Vosotros ayer cantasteis, vau cantar. I ellos cantaron ayer, van cantar. T'he posat un altre exemple perquè aquest temps és molt fàcil, no té irregulars. Només has de canviar l'infinitiu i d'aquesta manera ja estaries conjugant totes les persones, respectant, lògicament, el jo, tu, ell, nosaltres, vosaltres, ells. Bé, anem a veure algunes frases d'exemple. Amb el perifràstic. Ahir vaig estar molt cansat. Ayer estuve muy cansado. L'any passat el meu pare va estar molt malalt. El año pasado mi padre estuvo muy enfermo. Bé, aquí falta una paraula que és any, no? O una setmana, o fa... Bé, ha de ser una paraula masculina. Fa un any, A-N-Y, hace un año, vam estar a Madrid. Fa un any, estuvimos en Madrid. Fa 20 anys vaig estar a la universitat. Hace 20 años estuve, igual que aquí, estuve en la universitat. I quan ens van conèixer va ser molt divertit. Aquí fa falta una M, que també m'he equivocat. Quan ens vam conèixer, cuando nos conocimos, fue muy divertido. Quan ens vam conèixer va ser molt divertit. I ja per acabar, el temps futur. El futur, com diu la mateixa paraula, indica una acció que no ha passat encara. S'utilitza amb expressions de temps com, per exemple, demà estaré a l'hospital, mañana estaré en el hospital, o passat demà, pasado mañana, la setmana que ve, o la setmana vinent, el mes que ve, el mes que viene, l'any que ve, el año que viene, d'aquí a una hora, aviat, pronto o próximamente. Bé, com es conjuga el futur del verb estar? Jo estaré, tu estaràs, ell estarà. Veus? És muy parecido, ¿no?, al castellano. Jo estaré, tu estaràs, ell estarà, nosaltres estarem, vosaltres estareu i ells estaran. I en català, en castellà igual. Jo estaré, estaràs, estarà, estaremos, estaréis, estaran. Anem a veure unes frases i amb això acabarem. Demà estaré molt cansat quan acabi de treballar. Mañana estaré muy cansado cuando acabe de trabajar. L'any vinent estaràs treballant en una oficina. El año que viene estarás trabajando en una oficina. Demà estará estudiant para el examen. Mañana estará estudiando para el examen. D'aquí a 2 anys estarem a la universitat. D'aquí a 2 años estaremos en la universidad. Y en 3 setmanes estaran de vacances.
setmanes estaran de vacaciones. I bé, espero que t'hagi agradat aquest nou format, on hem vist el verb ser, amb 4 temps: present, pretèrit perfecte, perifràstic i futur. I ja per acabar, recorda que en profedecatalà.com tens molts exercicis per practicar aquest tipus de temps, tant present com pretèrit perfecte, com perifràstic o futur. Tenim un curs complet de A2 i de B1, amb moltíssimes classes, exercicis i també exàmens del Consell de la Conselleria d'Educació de les Illes Balears, on expliquem com preparar-los correctament, tens el solucionari, és a dir, tens un munt de recursos que crec que te poden servir. Li has de donar un cop d'ull a profedecatalà.com. I res, hem acabat. Espero que t'hagi agradat la classe i ens veiem a la següent. Ciao, ciao!